I a Montcada, a l'Horta Nord, estan en plena campanya de la sembra de la xufa i lluny del que es poden imaginar, els llauradors no sembren, sinó que planten exemplars de xufa valenciana amb denominació d'origen certificada des dels laboratoris. S'extrau d'eixa planteta, s'extrau l'ullet i se planta a part i tot el resto de material vegetal se desecha, en lo qual has desechat tots els patògens i tens una planta completament neta de virus, hongos i tot tipus de patògens. Així, planten avui en estos camps de Montcada la xufa. Cada plantó és completament sa, sense cap malaltia que poguera tindre la llavor i respecta la varietat autòctona valenciana. Sí, no se li ha fet ninguna modificació genètica a la planta. El material genètic és el mateix de l'original. Per tant, no n'hi ha ningú problema en utilitzar-lo com a llavor. Una xufa que té més proteïnes, major humitat, és molt més gustosa i permet extraure més suc i producció. Durant molts anys, segles, s'ha estat seleccionant la llavor per a que siga diferent i tinga més propietats i més qualitats que la que ve de fora. Innovació agrícola valenciana amb denominació d'origen.